L'únic personatge històric, a banda de Jesús, que apareix en el credo que recitem cada diumenge és Ponç Pilat, un personatge que s'ha popularitzat al nostre país mercès a les passions, com la d'Olesa o la d'Esparreguera, que el solen presentar com un personatge dubitatiu que vol salvar Jesús, però que sabem que era de caràcter inflexible i dur, sense cap consideració i mal avingut amb els jueus. L'Evangeli d'aquest diumenge en parla de Ponç Pilat i parteix d'una situació tràgica com la que avui estem vivint. Una situació tràgica que la història no ressenya, però sí que ens consta que n'hi hagué de semblants. Pilat volia construir un aqüeducte d'uns 40 quilòmetres des de les piscines de Salomó fins a Jerusalem. I per finançar l'obra va demanar al gran Sanedrí fons del tresor del temple amb l'advertència que si li denegaven, ell augmentaria els impostos. Els sacerdots, d'entrada, es van negar perquè van dir que era diner sagrat, però finalment van cedir amb la condició que s'ocultés l'origen del fons i que el principal flux de líquid arribés al propi temple, als dipòsits del propi temple. Però aquest pacte ocult va ser descobert i això va indignar la gent. Quan Pilat va visitar la ciutat, les multituds el van escridassar. I el prefecte aleshores va enviar soldats disfressats perquè es barregessin entre la multitud i els ataquessin en rebre un senyal, cosa que va acabar amb molts jueus morts i ferits. La sang d'aquells homes innocents es va barrejar amb la dels anyells. També Jesús serà oxit a la mateixa hora que eren sacrificats els anyells del temple. Doncs aquestes desavinences del procurador amb el poble jueu van portar-lo a traslladar el seu centre de comandament de Cesarea a Jerusalem, per tal de controlar millor les revoltes, perquè començaven a actuar en la província grups armats contra el poder romà. Se suposa que Barrabàs formava part d'algun d'aquests bàndols. Els jueus creien que Déu castiga els pecadors fins a la tercera i quarta generació. Jesús esborra el vincle directe entre el pecat i el càstig diví. Convertir-se és, doncs, deixar de creure en un Déu que és inflexible, com ho era Ponç Pilat, i creure en un Déu que és misericordiós. I la segona part de l'Evangeli ens parla de la figuera. La figuera és el símbol d'Israel, la figuera i la vinya. Però la figuera també és tauba, que significa un fals penediment. I per tant, què ens està dient el Senyor? Que els que s'han penedit falsament també tenen els dies comptats si no es converteixen. Però com que el Senyor és misericordiós, doncs dona un any de pròrroga. Ens convertirem d'una vegada aquesta Quaresma? O també nosaltres, enmig d'aquest context d'imperialisme, de sang, d'interessos econòmics, haurem de demanar un any de pròrroga?